Nadal. La paraula Nadal prové del llatí natalis, que significa dia del naixement. Esta veu s'havia format per derivació de natus, participi del verb nascere, que significa naixer. Però per a nosaltres, la paraula Nadal, escrita en majúscula inicial, està associada indissolublement a la festa cristiana en què es commemora el naixement de Jesús de Nazaret. Amb tot, la veritat és que es desconeix la data exacta d'este fet històric. En la Bíblia no hi ha cap referència precisa sobre la data de naixement de Jesús. No va ser fins a mitjan segle IV, quan el papa Juli I decretà que el naixement de Jesucrist se celebraria el 25 de desembre. L'elecció d'esta data no és casual. Tenia com a objectiu reemplaçar una festa d'origen pagà que els antics romans anomenaven Dies Natalis Solis Invicti, és a dir, dia del naixement del sol invicte. Una celebració destinada a festejar el solstici d'hivern, quan la duració de la llum diürna començava a incrementar-se dia rere dia. Este canvi de tendència en la trajectòria de l'astre rei representava per als romans el renaixement de la vida, amb el triomf de la llum sobre la tenebrosa obscuritat. D'aquella antiga celebració del Sol Invictus, la iconografia cristiana també prengué el costum de representar Jesucrist amb una corona radiada. Les nostres tradicions tenen un sediment cultural que arrela en pràctiques que provenen d'un passat antiquíssim. Dit això, bon Nadal!